Molt bona tarda, molt bon vespre. Sigueu benvingudes i benvinguts a l'acte de lliurament de la 27a edició dels Premis d'Arquitectura que organitzem la demarcació de Girona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Uns guardons que des del 1997 intenten apropar l'arquitectura a la ciutadania, posant de relleu el rigor, la qualitat i el respecte cap al territori que transmeten tots els professionals que la fan possible. Voldria començar saludant el president de la Diputació de Girona, que està a punt d'arribar, el subdelegat del Govern, el secretari de Territori, Urbanisme i Agenda Urbana de la Generalitat de Catalunya, el tercer tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Girona i a tots els regidors del consistori, vicerector de la Universitat de Girona, responsables polítics, representants d'entitats de la ciutat, companys de col·legis professionals, degà, membres de juntes directives i exjuntes directives i, sobretot, als arquitectes i a les arquitectes, amigues i amics, que ens acompanyeu sempre i feu possible que aquests premis i aquesta festa siguin tan especials per nosaltres. Perquè avui és la festa de l'arquitectura gironina. Des de la Junta Directiva felicitem no només els seleccionats i els que seran premiats, sinó també a tots els presentats, 77 en total, que posen en valor l'esforç d'una tasca sovint llarga i complexa. Un procés que es fa evident amb l'execució de les obres, però també, i cada cop més, en les fases de redacció i tramitació. En qualsevol cas, aquests premis ens demostren la salut de l'arquitectura gironina i fan visible el que els arquitectes podem oferir a la societat per millorar la nostra ciutat i la qualitat de vida de les persones. Uns guardons possibles gràcies a tots ells, però també a promotors, constructors, industrials, altres tècnics que hi participen i especialment a l'excel·lent jurat que amb la seva responsabilitat i professionalitat durant els intensos dies de visites i deliberacions en fan la selecció. Un jurat amb reconeixement internacional i que ens projecta més enllà de les nostres fronteres. Moltes gràcies a Maria José Aranguren, a Juana Sánchez i a Joan Maria Viader, que avui ens acompanya. Agrair també a les entitats, empreses públiques i privades que col·laboren amb la demarcació i ens ajuden a parlar i a difondre l'arquitectura. Per acabar, aquest any serà la Júlia Breitz, vocal de la Junta Directiva de la demarcació, qui ens presentarà els premis. I ara sí, amb tothom saludat, agraït i felicitat, si us sembla bé, baixem els llums, posem la música i comencem. Bé, bona tarda. Després de la benvinguda del president de la demarcació del Col·legi de la demarcació de Girona, important, del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya,
Escoltarem de moment dues intervencions representatives tant del territori com del sector. La primera serà la del senyor Sergi Font, tinent d'alcaldia de l'àrea de transició ecològica i àrea urbana de l'Ajuntament de Girona. Sisplau. Bona nit a tothom. Reitero les salutacions que ha fet el president, així d'aquesta manera tampoc ens allarguem en excés. Bé, les Terres de Girona són unes terres que tradicionalment són conegudes per un espai d'atracció turística, això segur, i ho és principalment també per l'increïble patrimoni natural que té les Terres de Girona, les comarques, ja sigui més a l'entorn de la platja o més pujant cap a la muntanya. Mentrestant també aprofito i reitero la salutació al president de la Diputació, per tant, benvingut Miquel. Dèiem que té un gran nivell de patrimoni natural, però no només això, sinó que també és un pol d'atracció pel que fa a elements, podríem dir-ne, per exemple, culinaris, o elements, podríem dir-ne, dins de l'entorn de la creativitat, l'arquitectura. L'arquitectura, com una expressió creativa, és un dels grans exemples que podem trobar a la nostra demarcació. Ja sigui una arquitectura més tradicional, com ara, sobretot, també els darrers anys, una arquitectura contemporània, executada pel d'atracció de les comarques. Un element com és l'arquitectura ha de ser un motiu d'orgull. I ho és perquè hem començat parlant de la creativitat, i la creativitat és una de les eines, un dels ingredients bàsics que podem trobar, per exemple, parlàvem de la cuina, doncs és un dels ingredients bàsics que podem utilitzar per construir un plat, però també és un dels elements bàsics que necessitem per poder construir i donar solucions a un edifici, a un habitatge, a una casa, a un espai compartit d'un edifici municipal o d'una administració, o ja sigui un hotel, un museu. A través d'aquesta creativitat, els professionals de l'àmbit es poden expressar, es poden transmetre la seva pròpia persona i personalitat. I una de les coses que fa falta valorar i posar molt sobre la taula i que en aquests premis també estem veient és que aquesta creativitat és absolutament necessària per trobar solucions i per trobar solucions a coses tan quotidianes com on col·locar alguna de les parts de l'habitatge o coses tan complexes com els dos grans reptes que tenim per endavant com a societat. El primer és el nou model d'habitatges. Fa molt de temps que s'estava parlant dels metres quadrats mínims que havia de tenir una casa. A dia d'avui sembla que siguin debats prehistòrics, és a dir, perquè tots tenim molt assumits que el nou model d'habitatge passarà per tenir uns habitatges molt més versàtils, molt més fins i tot convertibles, canviants, adaptables a les necessitats i que l'habitatge ja no és un espai permanent, sinó que ha de ser un espai de transformació o un espai que s'adapti a les situacions familiars de cada moment. Però aquest és un dels reptes. Un repte que des de les administracions s'ha agafat i s'ha enfocat i s'ha realment pres en consideració en el moment en el qual, per exemple, des de l'Ajuntament de Girona es crea la missió habitatge per generar més habitatge i des de la Generalitat també es crea el Pla 50.000, és a dir, les administracions estan unides i van en la mateixa línia per aconseguir que hi hagi més habitatge en el nostre país i a la nostra terra. L'altre dels reptes que teníem sobre la taula és que la construcció ha de ser una construcció verda, ha de ser una construcció que redueixi al màxim. Som conscients que és una de les activitats que genera més CO2 a les nostres comarques. Doncs de quina manera, a través de la construcció, a través de trobar edificis, a través de trobar materials, a través d'aplicar solucions també creatives, trobem una solució al repte d'aconseguir uns habitatges més verds i que generin menys emissions de CO2. Per tant, amb aquests deures per endavant, felicitar a totes les persones que han participat a aquests premis, que han tirat endavant diferents solucions que ja ajuden de mica en mica a tractar i a solucionar aquests dos grans reptes i que segur que entre totes i tots, amb tota la feina que anireu fent i que anirem fent, aconseguirem també trobar les solucions més satisfactòries. Moltíssimes gràcies a tothom i felicitats. Gràcies, senyor Font.
Ara demanaria a l'il·lustríssim senyor Guillem Costa, degà del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, que ens dirigís unes paraules. Hola a tots. La sala està pleníssima. Estic molt content de ser aquí. Sempre em sento super ben acollit aquí a Girona i la veritat és que és un goig avui que celebrem per 27a vegada el lliurament dels Premis d'Arquitectura de les Comarques de Girona en aquest any 2025. Vull començar saludant i agraint la presència del president de la Diputació de Girona, Miquel Noguer, del subdelegat del Govern, Pere Parramon, del secretari de Territori, Víctor Puga, del tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Girona, Sergi Font, i de la resta d'autoritats, patrocinadors, col·legues, amics i amigues que ens acompanyeu avui aquí. Els Premis d'Arquitectura de les Comarques de Girona són un reconeixement als bons projectes que feu els arquitectes i les arquitectes de Girona, a les bones pràctiques professionals. Són una celebració col·lectiva de la cultura, de l'ofici i de la capacitat transformadora que té l'arquitectura, quan es fa amb dedicació, amb rigor i amb sensibilitat. I aquí em voldria aturar amb 3 petits exemples recents que he tingut. Un ha estat amb una tieta meva, jubilada gran, que anava cada dia per indicació mèdica al centre de salut, al centre de dia, i hi anava com per obligació. Fa poc aquest centre de salut han fet una rehabilitació, han fet uns patis nous, han fet unes obertures noves i fa poc em deia: des que han fet les obres em sento molt millor. I vaig no per obligació del metge, sinó perquè em ve de gust. Per la llum, pel silenci, per l'espai. Aquest és el primer exemple. El segon exemple és una tira que em llegeixo sovint del Quino, on hi ha el Felipe, avorrit davant d'una taula, mirant els deures, mirant la paret, mirant els deures, mirant la paret, i acaba així, la tira, no? I una mica el que et fa sentir quan acaba la tira és una mica el sentiment del poc que acompanya un entorn poc agradable per allò, no? Per l'estudi, pels deures, la diferència que hi ha entre estar davant d'una paret grisa, que el Quino ens ho significa, o estar en una finestra que veus uns arbres, que veus un cel o que veus uns ocells. I l'altre, molt recent, dels Premis FAT, va ser el Roger Tudó d'H Arquitectes, que van guanyar el Premi REFAT, que és el millor projecte en quant a rehabilitació, reforma i d'això de materials, les 3 res, diguem-ne, que va dir que la cosa que el feia sentir més orgullós era que un nen, perquè el centre que va guanyar el premi era un centre per nens amb greus problemes mentals, que un nen que havia estrenat el nou centre li havia explicat que des que està allà té menys atacs i se sent més còmode. I diu que per ell ha sigut el millor premi que pot tenir un arquitecte davant del que fem, de la nostra feina, i que això l'omplia més, i ho va dir així, com Premi FAT, cosa que el lloa. Per això, perquè l'arquitectura és allà on vivim, condiciona com pensem, com ens sentim, com treballem, i sobretot hi ha una qüestió que crec que els arquitectes cada vegada hem de tenir més clar, que és que afavoreix la nostra salut, però sobretot jo crec que el que els arquitectes hem d'anar a buscar és el confort de qui habita els espais, que al final el confort és salut també. Per tant, avui premiem i celebrem obres que aporten valor, que respecten el lloc, que busquen la bellesa, que pensen en la funcionalitat i la sostenibilitat i obres, com deia, que donen confort. I abans d'acabar, vull donar les gràcies a totes les persones que feu possible aquest esdeveniment, a la demarcació de Girona, al seu president, a l'equip organitzador, al jurat, importantíssim. Quantes vegades hem de dir que el que s'avalua amb uns premis, amb un concurs, són el jurat, a les institucions col·laboradores, a tots els patrocinadors i sobretot a tots els arquitectes i a les arquitectes que heu presentat els vostres projectes. Gràcies per fer el que feu, per continuar donant valor a l'arquitectura
i tot el que això significa per la societat. Moltes felicitats als seleccionats i als guardonats i que gaudiu molt de la festa. Gràcies. Moltes gràcies, Degà. Doncs comencem amb el lliurament dels Premis d'Arquitectura de les Comarques de Girona 2025, on s'han presentat un total de 77 obres acabades entre l'1 de gener i 31 de desembre del 2024 i que han abordat diverses escales de treball, entorn i formes d'intervenció, adscrites a les 4 categories: arquitectures, obres de nova planta, reformes i rehabilitacions; interiors, obres on l'accent recau en el tractament de l'espai interior; paisatges, obres en espais naturals o urbans; efímers, obres de durada limitada, exposicions, muntatges, escenografies. De seguida coneixerem els projectes guardonats, però abans de continuar, voldria presentar-vos el diploma que es lliurarà als seleccionats i premiats. La peça cedida amb motiu de la celebració de la 27a edició dels Premis d'Arquitectura de les Comarques de Girona és un gravat de l'arquitecte Josep Mias, el qual forma part de la col·lecció privada de la família Penny de Charleston, Estats Units, i que plega, juntament amb el Museu Pompidou de París, part dels dibuixos originals del projecte de la Gran Seu d'Iguzzini, de Sant Cugat del Vallès. Una obra que parla d'una ambició, la de pertànyer al cel i deslligar-se de la terra, la de pertànyer a un lloc, però alhora a un territori que l'envolta. Aprofito aquest moment per fer un agraïment en nom de la Junta Directiva de la Demarcació de Girona a l'arquitecte Josep Mias per haver cedit l'obra que rebran els guardonats i seleccionats d'aquesta edició. Passem ara a descobrir les obres distingides. Comencem amb el premi que atorga la ciutadania mitjançant el vot electrònic, el Premi de l'Opinió, que enguany ha tingut una participació de quasi 2.500 vots, repartits entre les 77 obres presentades. El Premi de l'Opinió és per Casa CD22, d'Incovi, Josep Maria Coll. Proposta de rehabilitació d'un mòdul de les cases Escatllà. Concebudes inicialment per a 2 habitatges superposats, es transforma en un habitatge unifamiliar per a una família de 5 membres. L'encàrrec cerca una alta eficiència energètica respectant el valor i la singularitat del conjunt, especialment pel que fa a la concepció, les façanes i l'estructura. Inclou un espai per al teletreball, sales de joc i rebost al soterrani i l'adequació del pati interior per a la instal·lació d'una petita piscina i jardí. Una nova escala actua com a eix vertebrador de comunicació entre els 4 nivells i permet respectar i destacar l'estructura de volta de rajol, que és la base d'aquest conjunt de cases. Una proposta d'integració, adaptació, respecte, sostenibilitat i alta eficiència energètica. Lliura el Premi de l'Opinió al senyor Sergi Font, tinent d'alcaldia de l'àrea de transició ecològica i àrea urbana de l'Ajuntament de Girona, a l'arquitecte Josep Maria Coll i als promotors Jaume Codina i Gemma Laguillo.
voleu dir algunes paraules? Bàsicament, amb un premi com aquest, agrair als promotors del projecte que ens han donat l'oportunitat de ser avui aquí. Sense ells, sense el seu encàrrec no hauria sigut possible. Tenir un premi d'opinió, tinc que agrair segur a tota la parròquia de seguidors d'Incovi, que sé que són molts, són 10 o 12 anys fent moltes cares per molta gent, i això al final suposo que agraïment, reconeixement a fer que la gent s'hagi volcat a votar, i després en els premis poder portar una proposta d'Incovi modesta i honesta per ensenyar una mostra d'aquesta feina que fem d'intentar recuperar edificis antics, moltes vegades abandonats, i convertir-los en cases d'altres prestacions de gran valor i donar-los una segona oportunitat, doncs representa una mica la motivació principal de la nostra empresa. Bàsicament això. Moltes gràcies. Moltes felicitats. Donem pas, doncs, als premis atorgats pel jurat d'aquesta 27a edició. Enguany hem tingut el plaer de comptar amb un jurat de luxe format per 3 arquitectes reconeguts internacionalment vinculats a l'exercici de la professió i a la docència, a qui agraïm moltíssim la seva implicació. La senyora Maria José Aranguren, arquitecta cofundadora de l'estudi Aranguren i Gallegos, que ha actuat com a presidenta. El senyor Joan Maria Viader, arquitecte cofundador del despatx Fuses Viader, que ha actuat com a vocal. I a la senyora Juana Sánchez, arquitecta cofundadora del despatx DJ Arquitectura, que també ha actuat com a vocal. Els membres del jurat es van reunir durant el mes de març i van compartir 3 dies intensos de sessions de treball, visites, viatges i deliberacions. Tots ells han mantingut una total imparcialitat, rigor i seriositat en l'elecció de les obres seleccionades i premiades. Per mi ha estat una experiència molt maca. Hem compartit uns dies fantàstics tant amb el jurat, la resta de companyes del jurat, en aquest cas la Maria José, com amb la Juana. Hem estat molt bé. La veritat és que se'ns ha fet curt, en certa manera, i hem vist moltes coses i ha estat una experiència molt maca. Pues como siempre, una experiencia muy necesaria para fomentar la arquitectura y sobre todo apoyar a gente joven que está empezando, ¿no? Yo he tenido una suerte muy apoyada en concursos y lo debo, ¿no? Lo tenemos claro. Hay que estar en los concursos y en todos los jurados que se pueda, porque es muy necesario. Luego también ha sido muy bonito el ver diferentes maneras de abordar el proyecto, ¿no? Y cómo es muy interesante que hay como apuestas por algo como muy innovador y seguir como investigando, ¿no? En posibilidades, sobre todo en algo tan difícil como la cuestión más residencial, ¿no? O más de vivienda, que parece que está como todo esto y no ese empeño en seguir como investigando en cuestiones, ¿no? Cómo innovar y cómo mejorar. Y luego también en otros aspectos que a lo mejor han confiado mucho más en elementos de lo construido, ¿no? En el valor de la construcción y de cómo a lo mejor de inicio te puede parecer que no es algo como muy experimental y sin embargo tiene una riqueza muy interesante desde el confort, ¿no? Desde cómo se vive, sobre todo en el tema residencial, que me parece muy importante. O sea, que también no es que te olvides de hacer como una arquitectura muy desde el estudio, pero muy hecha para las personas que la van a habitar y con esa voluntad de que sean lugares muy confortables y muy bonitos para vivir, ¿no? Eso me ha parecido muy interesante.
pero yo quería resaltar la calidad de las propuestas, ¿no? Lo difícil que está la arquitectura ahora, y pienso y reivindico la figura del arquitecto, ¿no? Como de los únicos, mucho más que los políticos, que nos encargamos y nos matamos por conseguir mejorar la vida de las personas. Y aquí hay unos ejemplos magníficos en ese sentido, algunos más tradicionales, con una buenísima ejecución, manteniendo artesanos del acero, del hormigón, y por otro lado propuestas como diversas, en el que se está buscando otras alternativas de forma de vida, ¿no? Y aquí ha quedado patente, y por eso hemos jurado intentado abrir el abanico en todos los sentidos. La veritat és que el nivell ha estat molt bo, ens ha agradat molt veure moltes coses a més diferents, i hem valorat molt l'esforç, sobretot, de que fan els arquitectes, i que això a vegades, o sigui, per un costat, la seva imaginació en poder superar normatives i coses que moltes vegades són un entrebanc per la nostra feina, i per l'altre costat també el que hem notat a faltar és el paper de l'administració pública. Mentre que hi ha molts edificis privats i la gent es refugia fent reformes i projectes de casetes, és una llàstima que l'esforç que tota aquesta gent està fent en aquest sentit no pugui tenir una seva transcendència en coses més públiques. Reclamem d'aquesta manera, no sé, un paper més actiu que faci que aquest potencial que tenim d'arquitectes, molts d'ells joves, doncs puguin tenir accés a poder fer obres institucionals i públiques. D'entre les 77 obres presentades, el jurat n'ha seleccionat 26, dins les categories arquitectures, interiors, paisatges i efímers. Anem a conèixer les obres premiades, començant per la categoria d'efímers. Categoria efímers. Els seleccionats són On l'aigua no cau, les flors no neixen, del col·lectiu Barraca. Boira de safrà, de l'art, arquitectura i rehabilitació. Reimprimint un paisatge, del Vol Estudi Creatiu. Ignis Fatuus, de l'Escola Superior de Disseny i d'Arts Plàstiques de Catalunya. L'essència de l'ànima, de l'Escola d'Art d'Olot. El premiat en la categoria efímers és L'essència de l'ànima, de l'Escola d'Art d'Olot, dels alumnes de segon curs d'Escultura aplicada a l'espectacle i segon curs de Decoració. Una instal·lació de mínims en què 4 teles translúcides, subjectes als pòrtics del claustre, colonitzen el buit del pati, interactuant amb la llum i l'aire que els donarà forma. Un nou paisatge interior on el moviment serà el protagonista en un joc de seccions variables que aconsegueixen evocar el pas del temps, allò que ja no hi és, la nostàlgia. Lliura el premi en la categoria efímers l'il·lustríssim senyor Pere Parramon, subdelegat del Govern, als alumnes de segon curs d'Escultura aplicada a l'espectacle i de Decoració de l'Escola d'Art d'Olot i al promotor de l'obra, l'Ajuntament d'Olot.
Si voleu dir algunes paraules. Bueno, és evident que l'arquitectura és emoció. Sovint les arquitectures efímeres tenim aquest factor de que duren molt poc i hi ha molt poca gent que tingui la possibilitat de veure-les. En aquest cas era un espai en el qual calia que hi destinéssim temps per poder veure les possibilitats que tenia el muntatge. Per tant, era directament proporcional a la inversió. Era un espai que podríem dir que s'acostava a la meditació, que s'acostava a la introspecció, molt propi per les dates de Nadal. En nom de l'escola, agrair a l'Ajuntament, em sembla que és la 34 vegades, l'any 34, per entendre'ns, que fa aquesta aposta i aquest atreviment de donar-nos aquests diners i de participar en l'escola i confiar en l'escola amb els muntatges. I també en nom de l'escola agrair al Tribunal i al Col·legi d'Arquitectes per fer menys efímers aquests muntatges gràcies a la memòria que li doneu a través dels premis. Moltes gràcies, felicitats. Continuem amb la categoria Paisatges. Categoria Paisatges. Els seleccionats són Serveis Arbres Paviment, de Joan Falgueras. Plaça Major, d'un parell d'arquitectes, Eduard Callís i Guillem Moliner, amb col·laboració amb Quim Domena i Pep de Solà Morales. Consolidació de ruïna i accessibilitat a la visita, de Joan Falgueras. Menció del jurat. Consolidació de ruïna i accessibilitat a la visita, de Joan Falgueras. La fascinació per la ruïna ve de lluny i ha estat tractada com a element simbòlic, d'estudi o d'intervenció. A la ruïna de Vilafant, l'actuació es limita de manera exemplar a la consolidació de la mateixa amb el mínim d'elements possibles, de manera que la faci explícita, explicable i permeti la seva visita i gaudi. Una lleugera rampa de fusta que es contraposa a la massa del conjunt facilita l'accessibilitat al recinte. Conservar i protegir estructures arquitectòniques com fonamentacions, arcs i voltes, evitant incórrer en excessos de restauració, ens sembla una manera encertada de resoldre un projecte com aquest. Lliura la menció en la categoria Paisatges la senyora Berta Jorde del Departament d'Interiorisme de Cave Home, a l'arquitecte Joan Falgueras Font i al promotor de l'obra, l'Ajuntament de Vilafant. Moltes gràcies. El premiat en la categoria Paisatges és Plaça Major, d'un parell d'arquitectes, Eduard Callís i Guillem Moliner,
amb col·laboració amb Quim Domena i Pep de Solà Morales. Actuació remarcable per a la millora d'una de les activitats fonamentals per a la recuperació del centre històric d'Olot, la rehabilitació dels habitatges. Perquè el centre recuperi la vida, més que incidir de moment en l'espai urbà, s'ha d'afrontar, com fa aquest projecte, la recuperació dels edificis, millorant-ne les condicions d'habitabilitat i recuperant-ne les façanes, cosa que aquí es fa de manera acurada mitjançant un precís estudi cromàtic. Es valora especialment que, superant les particularitats de cada façana, el to general de tota la plaça aconsegueixi una imatge unitària. L'expressió literària, el més profund és la pell, adquireix aquí també tot el seu sentit i esdevé un estímul simbòlic per a l'inici de la recuperació d'un centre massa buit de vida. Lliura el premi en la categoria Paisatges l'il·lustríssim senyor Guillem Costa, degà del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, els autors Eduard Callís i Guillem Moliner, d'un parell d'arquitectes, i Quim Domene i Pep de Solà Morales, i representant el promotor, el regidor d'Urbanisme i Habitatge de l'Ajuntament d'Olot, el senyor Jordi Güell. Si voleu dir unes breus paraules. M'ha tocat a mi aquesta vegada. Excusar primer la presència de l'Eduard, que no ha pogut assistir. I bé, és un treball en equip, és un treball amb en Quim Domena, amb en Pep Solà Morales, amb la Clàudia Calvet, amb tot l'equip d'un parell d'arquitectes. Sobretot agrair primer de tot els premis i el col·legi, al jurat, per donar visibilitat a una proposta que, per una banda, dignifica les façanes i dignifica l'espai comunitari per excel·lència, que és la plaça Major d'una ciutat. Tota la part de rehabilitació d'aquestes façanes i no únicament el que comporta només la part visible, que és el pintat, però és un projecte que no s'atura aquí, sinó que és un projecte que té continuïtat i aquí és on es veu aquesta visió, on no hi ha la part visible, que és aquests 4 anys que venen, en el que un terç dels habitatges que encara no estan en actiu, el que fa el projecte és de palanca i fer que puguin estar actiu, rehabilitant l'interior d'aquells habitatges que encara no estan en lloguer. Per nosaltres és una satisfacció. Agrair també a l'Ajuntament per la confiança, perquè d'entrada és un projecte que no està pensat en clau urbana de pavimentar, sinó que és un projecte que procura anar més enllà, i agrair tots els veïns, perquè en el fons, si no s'haguessin acollit aquestes subvencions i no haguessin agafat el compromís de poder rehabilitar els habitatges en aquest període de 4 anys, doncs aquest projecte no s'hagués pogut realitzar. Moltes gràcies. Moltes gràcies i felicitats. Hem conegut els premis en categories efímers i paisatges i ara continuem amb la categoria d'interiors.
Categoria Interiors. Els seleccionats són Ce n'est pas una folie, de Vertical Proxé. Oficines d'atenció ciutadana d'Olot, d'Estudio Alem. Casa CD22, d'Incovi. Habitatge Cadaqués, de Viana Creative Lab. Mansió del Jurat. Oficines d'atenció ciutadana d'Olot, d'Estudio Alem, Paula Navarro i Felipe Núñez. Massa vegades, els locals de planta baixa es mostren indiferents vers el carrer. El projecte de l'Oficina d'Atenció Ciutadana d'Olot fa justament el contrari, mostrant-se empàtic amb el passeig del Firalet. Modifica la planta baixa de la façana amb pilastres de pedra basàltica i finestrals que permeten veure i alhora tamisen l'espai interior. Estén el paviment exterior cap a dins, facilitant l'acompanyament del ciutadà al centre. L'organització interior, tractada de manera sectoritzada, fa amable l'estada en un lloc on les persones busquen ser ateses o rebre suport institucional. Lliura la menció en la categoria Interiors la senyora Nayara Toro, del Departament d'Arquitectura i Prescripció de Junc, els arquitectes Paula Navarro i Felipe Núñez, i com a promotor la regidora d'Innovació, d'Organització i Atenció Ciutadana de l'Ajuntament d'Olot, la senyora Neus Domènech. Moltes gràcies. El premiat en la categoria Interiors és Casa CD22, d'Incovi, Josep Maria Coll. El jurat va decidir canviar de categoria aquesta proposta per considerar-la un magnífic exemple de la importància que en un projecte de reforma adquireix l'engranatge entre l'organització dels espais i la seva materialitat. En aquest cas, s'abordava la transformació de 2 habitatges en un de sol, amb l'obligatorietat de mantenir la composició dels alçats i la volumetria, en tractar-se d'un conjunt residencial protegit. Destaca la perícia en la disposició de l'escala interior que articula els espais i permet una gran densitat d'usos. També és notable la creació d'un jardí singular al pati i l'aparició d'una terrassa com a pròtesi lleugera. Lliura el premi en la categoria Interiors al senyor Víctor Puga, secretari de Territori, Urbanisme i Agenda Urbana de la Generalitat de Catalunya, a l'arquitecte Josep Maria Coll i als promotors Jaume Codina i Gemma Laguillo.
veritat és que no comptava tenir que sortir 2 vegades, és una sorpresa molt gran per nosaltres. Abans he dit que ens agradava estar aquí per tenir l'oportunitat de participar, per donar visibilitat en aquesta feina que fa uns 10-12 anys que estem fent, d'ajudar en aquest repte de transformar el parc d'habitatges existents en habitatges, en segones oportunitats, en propostes de valor i reforçant aquest repte del sector, que és recuperar tot allò que tenim i que ens aprofitem, seguint una mica amb aquell comentari que ens ha fet el regidor d'aquesta aposta per la construcció, l'arquitectura verda, l'aprofitament. Aquesta casa és un clar exemple i és el reconeixement, entenc jo, i avui encara més recollint 2 reconeixements d'aquest tipus, d'aquests 10 o 12 anys fent-ho constantment, amb tossuderia, sense renunciar a cap projecte que haguessin possibilitats que es transformés en un projecte de valor. Aquest n'és un, jo crec que representa a tota aquesta gent que ens ha votat abans, que també van confiar en nosaltres per fer-ho possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per últim, passem a la categoria arquitectures. Categoria Arquitectures. Els seleccionats són Casa Salaó a Colera, de Ros Falguera a Arquitectura. Centre Esportiu a Ripoll, de MHKP Estudio i Sergi Serrat Guillem. Casa Tres Patis, de Tuobo Arquitectura. Remunta, de Taller d'Arquitectura. Casa Cobert i Arbre, de Callís Marès Arquitectes. Casa CP, de BAM Arquitectes i Associats. Butterfly, de Taller d'Arquitectura. Una casa senzilla, d'Arnau Estudi d'Arquitectura. Casa 012, de Camps Felip Arquitectúria. De la clausura a l'obertura, de Barbacana Taller d'Arquitectura. Jardí Habitable Capmany, d'Estudi d'Arquitectura Toni Gironès. Casa K, de Homes R Arquitectes. Casa Boratuna, de Bowman Arquitectura. Molí del Senyor, de CMB Architects. Mansions del Jurat. Casa Tres Patis, de Tuobo Arquitectura. Maria Pancorbo, Alberto Tuose i Pablo Tuose. Un exercici d'intervenció intel·ligent inspirada en l'arquitectura històrica. El mur exterior cec que permet unes visions controlades cap a l'exterior i el pati com a element clau de l'organització de l'edifici són els trets diferencials d'aquesta obra. Una introversió que renuncia a fer unes façanes espectaculars per construir una vida interior amb diferents habitacions al voltant de 3 patis temàtics. El contrast entre l'actitud estoica de l'exterior i la vida prosada a l'interior és una de les millors qualitats d'aquesta obra. Es valoren així mateix l'acurat disseny i la bona construcció dels espais interiors. Butterfly, de Taller d'Arquitectura. Bernat Llaurador.
El jurat ha valorat el constant equilibri d'arquitectura que remet a aquesta papallona que descansa en el lloc precís d'una parcel·la desplegant-se en un jardí. Sent centrífuga i centrípeta alhora, es percep per moments com el jardí entra a cobert o com la casa surt en un desplegament de murs, amb un magnífic domini de l'escala, resultant proporcionada tant per la mida de la parcel·la com per la precisa dimensió dels espais interiors. Barroca i eclèctica, s'arrela com un altre arbre del jardí, construïda amb acabats nobles que celebra la tridimensionalitat de l'arquitectura i ens remet a una gran sensació d'amabilitat i confort. Casa 012, de Camps Felip Arquitectúria. Josep Camps i Olga Felip. En un context d'expansió urbanística homogeneïtzat en tipologies predictibles, amb habitatges aïllats i sense identitat col·lectiva, el jurat valora la determinació del projecte per convertir aquesta anodina situació en una oportunitat d'expressió espacial i material dels desitjos dels propietaris. El gust pel gaudi de la natura centra l'habitatge amb un pati-jardí al cor de la parcel·la. L'ofici del propietari permet l'acurat plegament de la xapa a façana, que amb la seva curvatura recorda una cortina. El fluir continu d'estances configura un paisatge propi entre jardí perimetral i interior, on transcorre la intimitat de la vida. De la clausura a l'obertura. De Barbacana, taller d'arquitectura. Xevi Rodeja i Àlex Vilà. El respecte per l'arquitectura del Rajol dels anys 70, l'obertura de l'edifici a la ciutat i la delicada intervenció sobre el pati central, amb passeres que mostren els pòrtics alleugerits, componen una intervenció que integra l'edifici a la ciutat i aporta valor a l'arquitectura preexistent. L'interior es resol de manera simple, però acurada, dotant el conjunt d'un confort ambiental amable, apropiat per a la funció social que acull. És particularment interessant que allò nou no es mostri excessivament diferent del que és vell, com a vegades es proposa amb trivialitat. Jardí habitable a Capmany. D'estudi d'arquitectura, Toni Gironès. És depriment veure com des de l'urbanisme mal entès i l'arquitectura de consum es pot degradar tant un paisatge. Capmany, tristament, queda determinat per aquestes dues circumstàncies i sorprèn com una operació com el jardí habitable pot generar un lloc tan atractiu entre tanta desolació. Enterrar-se, desaparèixer, crear un món privat a mida. Els tubs de formigó esdevenen habitacions acollidores. Els banys, al final de cada tub, s'obren a patis privats amb malla d'acer i pedra. Les textures, formigó, pedra i fusta, formen un continu harmoniós entre jardí i còdols. En definitiva, un petit bomarzo on retrobar-se. Lliure les dues primeres mencions en la categoria Arquitectures al senyor Jaume Mas, Lighting Engineer Expert d'Iguzzini, als arquitectes Maria Pancorbo, Alberto Tuose i Pablo Tuose i els promotors per Casa Tres Patis, i a l'arquitecte Bernat Llaurador i els promotors per Butterfly.
Moltes gràcies, felicitats. I continuem amb les altres 3 mencions de la categoria d'arquitectures que lliura el senyor Leopold Bautista, CEO de Voltop Girona, els arquitectes Josep Camps i Olga Felip i els promotors per Casa 012, els arquitectes Xevi Rodeja i Àlex Vilà i el promotor La Fageda Fundació per l'obra de la clausura a l'obertura, i finalment a l'arquitecte Toni Gironès i els promotors Joan Panareda i Zora El Badui per Jardí Habitable Campmany. Moltes gràcies i moltes felicitats a totes les mencions. Bé, després de la generositat del jurat amb aquestes 5 mencions, finalment anem a descobrir els premis en la categoria d'arquitectures. Els premiats en la categoria arquitectura són... Centre Esportiu a Ripoll, de MHAP Studio. Marina Huguet i Andrés Panyuela, en col·laboració amb Sergi Serrat. Amb una solució clara, mínima i econòmica, s'aconsegueix un resultat que incideix molt positivament en l'entorn. Es tanca el complex esportiu existent, tot posant ordre al conjunt, i es configura una singular plaça urbana on s'estrena i es juga a futbol. La secció de la coberta amb encavallades de fusta i voladís remet a construccions pròpies de la zona, integrant-se en el lloc i el paisatge. La coberta dominant a 2 aigües es contraposa puntualment al pendent únic de la sala polivalent, creant una interessant gradació formal. Una secció bàsica configura una escena urbana eficaç. Molí del Senyor, de CMB Architects. Lluís Escarnís. A les millors obres de la història de l'arquitectura, la manera com l'edifici es lliura al terreny és determinant. La preparació del sòl per rebre'l reflecteix l'enteniment i sensibilitat de l'arquitecte envers el lloc. Això brilla en la rehabilitació i ampliació del Molí del Senyor, una construcció que excusa la cota del primer pis i s'assenta sobre una plataforma artificial que emmarca l'horitzó una vila medieval. La plataforma s'integra hàbilment amb la topografia i l'enjardinament. Sembla que sempre hi hagi estat. Un altre encert del projecte és la transparència en l'eix nord-sud, des de l'arribada al molí, al fons, al paisatge.
premi Ex Aequo en la categoria Arquitectures l'il·lustríssim senyor Miquel Noguer, president de la Diputació de Girona, i demanaria primer als arquitectes Marina Huguet, Andrés Peñuela i a Sergi Serrat, juntament amb el promotor, l'Ajuntament d'Olot, que s'acostessin a recollir el premi. Ai, Ripoll, perdó. És que Olot ha pujat moltes vegades. I ara demanaria també a l'arquitecte Lluís Escarmís i promotors que s'acostessin a rebre el seu premi per l'obra Molí del Senyor. Si voleu dir algunes paraules. Bueno, senzillament una sorpresa enorme. Estem orgullosíssims des de CMV de poder tenir aquest premi. Sí que és veritat, possiblement és el projecte més sensible que hem fet en els últims anys. Ve d'un enamorament del lloc, de la situació, de la llum, del fugir de l'època del Covid, d'intentar tenir transparències i visions llunyanes i vam aconseguir fer aquí una construcció amable des de l'interior i des de l'exterior que realment ens orgulleix molt. Moltes gràcies. Nosaltres, molt breu, moltes gràcies a tothom. I només volem agrair també al tercer participant, el Sergi Serrat, que ara està als Estats Units donant classe i ha sigut el nostre padrí no només en aquest projecte. I res, l'Andy us explicarà una miqueta, breument. No, diguem-ne, aquest és el nostre primer projecte públic, diguem-ne. El Sergi, com diu la Marina, va ser el nostre mestre a la uni, va ser qui ens va deixar, diguem-ne, el currículum per poder presentar-nos al concurs i no res, la veritat és que ha sigut un projecte interessant, la veritat també estem sorpresos, no? Perquè és un projecte difícil d'entendre, perquè va ser un projecte complicat. La Marina m'ha dit que no parli gaire, ves? Ja començo a... Però bueno, som tots arquitectes, no? Al final sabem una mica de lo que va, ¿vale? O sigui, ens van menjar el Covid i un canvi de govern, ¿vale? Tot amb un projecte, ¿vale? Com heu vist a les imatges, de molt, molt baix pressupost, ¿vale? Agraïts amb el jurat de que ho hagi vist, i hagi entès també l'esforç que hem fet de portar a terme al final un edifici que nosaltres ens l'estimem molt i que va ser dur de parir. Però contents, molt contents amb el resultat, també al final és un esforç col·lectiu també de l'Ajuntament i de la constructora, així que agrair a tothom. Gràcies. Moltes gràcies, moltes felicitats. I ara, abans d'acabar, demanaria al senyor Víctor Puga, secretari de Territori, Urbanisme i Agenda Urbana de la Generalitat de Catalunya, que ens dirigís unes paraules. Molt bon vespre, president de la Diputació,
subdelegat del govern, ser tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Girona, degà del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, president de la demarcació del Col·legi d'Arquitectes de Girona, la resta de representants de les diferents demarcacions, dels col·legis d'arquitectes, regidors d'Olot, de Girona, companys, en definitiva, arquitectes, patrocinadors, una àmplia, extraordinària representativitat del que és la societat cultural, vinculada a l'arquitectura, segurament, de comarques gironines, molts olotins també, per tant, content de ser aquí. La meva intervenció també serà molt i molt breu i em veig amb obligació de fer d'entrada dues consideracions que són, jo crec que obligades. La primera és d'agraïment, agraïment per la vostra invitació. Com a secretari de Territori, en nom del Departament, us agraïm que ens convideu a participar amb vosaltres d'aquesta 27a edició dels Premis d'Arquitectura de Comarques Gironines, uns premis, com s'han pogut veure, molt i molt lluïts, que arriben al final d'aquesta gala i que han representat o que ens han mostrat una mostra molt i molt heterogènia del que pot ser l'arquitectura de diferents manifestacions, en definitiva, de la cultura i de l'art. Per tant, gràcies, Marc, tu com a anfitrió avui, per la vostra invitació. I la segona consideració és una felicitació per la feina que feu. Són 27 anys, any rere any, en l'impuls, en l'innovació, en una manera de veure, d'entendre, de reflexionar entorn de l'arquitectura, que reconeixeu a partir de l'excel·lència d'aquests premis que otorgueu avui. L'impuls, la innovació i la posada en valor, en definitiva, de la bona arquitectura i d'una qüestió també absolutament transcendental, fonamental, que és la dimensió social i cultural que té i el debat que apareix entorn a l'arquitectura vinculat a temes importants per a la nostra societat i per a la nostra cultura. Des de les administracions, no només des del govern de la Generalitat, tenim l'obligació com a mínim d'assumir dos compromisos. L'altre dia també participava en els Premis FAT, en Guim Costa, el president del Col·legi d'Arquitectes, també ens acompanyava. Jo deia, des de l'administració tenim l'obligació de posar en valor la bona arquitectura, sens dubte, i de fer una cosa molt i molt important, que és reconèixer l'arquitectura com una activitat d'interès públic vinculat a aquesta dimensió social i cultural. Això penso que és un element fonamental. Per tant, aquest compromís i un compromís també lligat a aquest primer de foment de la bona arquitectura. També ho comentàvem l'altre dia dels Premis FAT i en diferents ocasions que ens hem anat trobant amb el Guim i amb alguns companys a Barcelona. Dèiem que l'any vinent es celebra el Congrés Internacional de l'Arquitectura i a més Barcelona és la capital mundial de l'arquitectura. Per tant, són moments molt importants per posar en valor la nostra arquitectura, per donar un missatge a nivell internacional del compromís que tenim amb la qualitat de vida de les persones, que és en definitiva el que està fent l'arquitectura pel conjunt de la societat. I per tant, jo crec que serà un magnífic moment per posar en valor això, no només, òbviament, des de Barcelona, sinó que estic convençut que això tindrà rèpliques arreu del territori i, per tant, el conjunt del país jo crec que podrà mostrar aquesta excel·lència que té a l'àmbit de l'arquitectura. L'arquitectura, ho ha dit també el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Girona, l'arquitectura té molts reptes avui en dia. Sens dubte l'habitatge és un d'ells i agraeixo que hagis fet esment al Pas 50.000 i a la voluntat de l'Ajuntament de Girona i de la resta d'ajuntaments del país, que la veritat és que de forma generosa estan contribuint al projecte perquè és un projecte de tots, és un projecte per atendre una emergència que és l'accés a l'habitatge i aquí l'arquitectura hi té molt a dir, des d'aquesta versatilitat, des d'aquesta qualitat, d'aquesta solidesa, d'aquesta vinculació també amb la sostenibilitat. Per tant, una nova arquitectura que ha de posar en valor aquesta necessitat o ha de contribuir a resoldre aquesta qüestió d'accés a l'habitatge. Sens dubte també la conservació del patrimoni arquitectònic a través de la reutilització, també s'ha dit, com integrem l'espai urbà en les ciutats, com regenerem les ciutats. L'arquitectura té aquests reptes i segur que a partir de mostres i de compromisos com el que avui es posen de manifest, segur que estem en la bona línia. Deia jo que l'arquitectura, si acudim a la definició clàssica, l'arquitectura és una combinació d'art i tècnica en el disseny de les edificacions i els espais urbans. L'art, i també s'ha comentat, vinculat a la creativitat, a les sensacions, a les emocions, a la bellesa, la tècnica vinculat a la rigorositat, a la professionalitat de tots vostès com a arquitectes que any rere any amb molt de compromís estan fent aquesta feina, i finalment la concreció, que són aquestes edificacions, aquests entorns urbans que avui n'hem vist una bona mostra, no deixen de ser aquest resultat vinculat al que deia aquesta funció social que sens dubte té, i aquesta transcendència vinculada a la inclusió, a la manera de viure que tenim al nostre país i a la qualitat de vida dels seus ciutadans. Per tant,
la bona arquitectura i de la mà del bon urbanisme, no podem oblidar l'urbanisme. L'urbanisme és la primera capa de tot el que passa i la concreció, com es materialitza aquesta planificació, és a través de la bona arquitectura en aquesta definició d'edificacions i espais urbans. Arquitectura i urbanisme de la mà, hem de fer un país sens dubte millor, i avui és una bona mostra d'aquesta línia que volem, d'aquest compromís que manifesta, en aquest cas, la societat gironina i també el conjunt del país a partir d'aquestes mostres. Únicament us volia adreçar aquestes paraules, són paraules d'agraïment i de felicitació, sobretot, més enllà de la felicitació per la feina que feu, sobretot també avui pels premiats, un bon nombre d'Olot, també d'arreu del territori. Algunes obres les he conegut, algunes molt properes a casa meva i amb una vinculació m'ha agradat aquesta obra del Bons, que no sé si ha sigut premiada o no, ha estat finalista, però la mencionada l'he vist molt i molt vinculada al jaciment arqueològic d'Empúries, a aquesta configuració d'aquestes cases romanes que es veuen encara i que s'estan rehabilitant. En qualsevol cas, deixem-me que faci aquest toc vinculat a la meva terra, la meva vinculació al meu entorn més proper, a l'Escala, en aquest cas al Bons, però en definitiva felicitats i gràcies per la invitació d'avui. Moltes gràcies. I ara ja, per últim, escoltarem a l'il·lustríssim senyor Miquel Noguer, president de la Diputació de Girona, que ens claurà l'acte. Moltes gràcies. Bé, molt bon vespre, molt bona vesprada a tothom, president del Col·legi d'Arquitectes de la demarcació, secretari general de Territori i degà del Col·legi d'Arquitectes, subdelegat, regidor tinent d'alcalde, regidors i regidores que ens acompanyeu de l'Ajuntament de Girona, de l'Ajuntament d'Olot i d'altres ajuntaments i sobretot arquitectes i també la gent premiada, els particulars premiats també que han assistit dels seus habitatges, de les seves instal·lacions que avui també ens heu permès veure. Jo quasi que avui era obligat ser-hi, no? Perquè a part del president de la Diputació és l'alcalde de Banyoles i heu vist que, esclar, en Marc, el president del Col·legi d'Arquitectes de Girona, és de Banyoles, però a més, Mias, que és el record que doneu d'aquest premi, també és de Banyoles, per tant, si jo no em podria permetre avui no ser-hi, perquè en tot cas segur que haguéssiu posat falta. Però en tot cas, gràcies, Marc, per voler o per deixar-me participar un any més precisament en aquesta 27a edició dels Premis del Col·legi d'Arquitectes. Sé que l'últim és el que menys es vol escoltar, perquè en tot cas tothom, i ara hi ha un sopar, tothom té ganes precisament d'això, però permeteu-me només posar en valor aquests guardons que 27 anys no són 2 dies. 27 anys vol dir que hi ha molta gent que cada any participa i creu en aquests premis, perquè si no hi hagués ningú els premis no haguessin durat 27 anys. I duren 27 anys perquè hi ha molta gent, arquitectes d'aquí que fan obres aquí, arquitectes de fora que fan obres aquí, perquè la condició d'aquests premis és que les obres siguin fetes a la demarcació de Girona. Els arquitectes, siguin d'on siguin, que vulguin participar, ho poden fer. Per tant, també donar les gràcies a que la gent vulgui participar en projectes que s'han fet a la demarcació de Girona i que ens permetin això, ens permetin veure'ls. D'aquests 77, em sembla que n'han sortit escollits 26, i aquests 26 heu vist els accèssits, heu vist els guardonats, heu vist els premiats, però en tot cas segur que aquests 26 i els 77 també, tots mereixerien un premi, perquè en tot cas són diferents visions de com un ho resol, I després es busca un jurat, que això també, ara li deien a Marc, això està bé, una persona d'aquí, 2 persones de fora, inclús de fora de Catalunya, perquè en tot cas es busqui ser el màxim honest o el màxim transparent possible. Això també diu dels premis. I alhora també jo crec que ha quedat constatat que les administracions públiques també busquem el millor disseny per les nostres instal·lacions. Olot s'ha passat de la ratlla, 3 i a punt de 4, però en tot cas heu vist Ripoll també i altres administracions que al final també participen i també es vol que l'obra pública
també tingui un bon disseny. Jo penso que això també ha quedat palès. I després, com aconseguir, i això ho feu vosaltres perquè sou els màgics en aquest sentit, com aconseguir coses que estan, els d'Incovi també se n'han emportat dos, i també els hem de felicitar especialment, però en tot cas, com aconseguir a vegades coses en ruïna doncs que quedin molt bé, que quedin fantàsticament bé, i això és el que avui també s'ha fet palès, i a més, això és la gràcia precisament de l'arquitectura. I una altra cosa que feu i que hem de posar en valor, que és que obriu els premis a la societat en general. És a dir, hi ha un premi que és del públic, del que vol votar-lo, dels que li agrada. A vegades, segurament que aquest no seria el que donarien els experts. A vegades, en aquest cas, ha estat premiat doblement pel públic i també pel jurat. Però també donar la visió, quina visió té la gent en general, la societat en general, respecte a unes obres arquitectòniques, probablement no sigui el que els tècnics diguessin, però que en tot cas d'haver deixar opinar a la gent, penso que en tot cas és bo. I alhora també s'ha constatat una altra cosa, i amb això acabaré, que el món de l'arquitectura, com tot, però especialment de l'arquitectura, també ha evolucionat molt. Heu vist el nou enmig de l'ovell, que abans això era impossible, es tirava a terra i després es feia una cosa nova, i ara resulta que si ho barreges tot bé queda fantàstic, que és... No, és veritat, que és coses que es veuen i que dius, ostres, doncs com mantenim tot això i ho fem l'antic i el modern i resulta que queda una cosa, un maridatge fantàstic, i aquí s'ha vist. Bé, doncs aquesta també és l'evolució del temps i de l'evolució de l'arquitectura en el temps que s'ha fet. Per tant, veieu una mica la conclusió i que avui és la vostra festa i que per tant l'agraïment, la festa del COAC, la festa dels arquitectes de Girona. Però, en tot cas, també es veu aquesta evolució i també es veu com vosaltres us esmereu cada vegada més, els més joves i els no tan joves, en l'evolució que s'ha de fer com tot a la vida i com tot a la societat. Doncs, i un honor estar aquí i un honor també ajudar en el col·legi en aquests premis i en tot el que li faci falta precisament per tirar endavant, que és una mica això és el tret diferencial que tenim a Girona, que entre tots, no el president de la cambra, que no t'havia saludat, perdona, que entre tots ho fem tot, i això és el que a Girona solem fer. Moltes gràcies i enhorabona a tots. I ara sí, que ja acabem. Voldria donar les gràcies en nom de la Junta Directiva de la Demarcació de Girona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya a totes les persones que han fet possible l'acte de lliurament com les exposicions dels premis. Els participants, arquitectes i promotors que amb el seu esforç han fet realitat una arquitectura de gran qualitat que ens fa sentir orgullosos de pertànyer a les comarques de Girona. També volem agrair el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i a la Diputació de Girona i a totes les empreses que recolzen els premis. Gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència i tot seguit us convidem a la festa i al sopar que tenim preparat a l'espai del pati, amenitzada pel Quartet Jujol, que és possible que siguin 3, on també podreu recollir el catàleg d'aquesta edició. Demanem sobretot als premiats, abans que us disperseu, que s'acostin a l'escenari perquè farem una fotografia de grup i als seleccionats que podeu recollir el vostre diploma a la taula que hi ha a la sala d'exposicions. Moltes gràcies a tothom per aquesta edició i ens veiem a la 28a.